Sinergic és un espai on tots els joves que els agradi el món de la tecnologia i estiguin apassionats en aquest món, doncs puguin venir a aprendre a crear videojocs, robòtica... Aquí a Inèrgic oferim actualment dos espais, un de robòtica, que treballen amb Arduino fent robots ciralínies, robots de sumo, i aquest que és de programació, on ensenyem a crear videojocs i a programar. Doncs en aquesta sala és el taller de videojocs que ara estem fent App Inventor, que són per fer aplicacions per Android i modelatge amb disseny 3D i programació. Avui hem fet un programa a l'App Inventor que consisteix en... com si fos un paint, que tu apretes a la pantalla i vas dibuixant. I si fas un toc, dibuixes un cercle. I jo li he afegit un pintor que resete a tot. Més endavant m'agradaria arribar a dissenyar algun joc.